El primer llibre que anem a treballar en aquest curs sobre els algoritmes entre el control i la creativitat és el de Stephen Davidovich, Todo el mundo miente. Fixem-nos en el subtítol, el que Internet i el Big Data poden dir-nos sobre nosaltres mateixos. Precisament, un dels objectius que es pretenen analitzar en aquest curs és esbrinar com els algoritmes quantifiquen els nostres comportaments, gustos, desig, pors, accions, idees, per tal de conèixer millor la naturalesa humana. I podem començar amb la següent qüestió. Quines preguntes es planteja el llibre? Doncs bé, aquestes podrien ser les principals. Quines foren les principals preguntes que es van fer els nord-americans durant el discurs d'Obama sobre l'estat de la Unió el 2014? Quina edat té Obama? Qui està assegut al costat de Biden? Per què porta Becher una corbata verda? Per què té Becher la pell de color taronja? Són preguntes que, de fet, deixen el nivell de la democràcia nord-americana en molt mal lloc. O, senzillament, són preguntes que no solen dir-se en veu alta perquè sonen massa simples, però són les que es feien els nord-americans el dia d'aquest discurs. Bé, doncs, el llibre Tothom menteix formula aquesta i altres preguntes i cerca en les dades massives, el Big Data, que acumulen les principals plataformes, una possible resposta o explicació. En general, el llibre planteja el següent. Com les dades massives permeten explorar els fonaments i el funcionament de la naturalesa humana? Per què les nostres empremtes digitals que deixem en utilitzar les xarxes socials ens permeten estudiar el psiquisme humà? O bé, com a partir de les tecles que premem podem entendre què volem en realitat, què farem en realitat i qui som en realitat? O bé, com les dades disponibles a la xarxa poden ajudar-nos a entendre millor a la gent? Bé, aquestes són un seguit de preguntes i apunta el llibre una primera idea. En la privacitat dels nostres teclats ens confessem. Diem al teclat el que no gosem dir a ningú més. I així es pot esbrinar analitzant quines pàgines web visitem, quines preguntes formulem al navegador, quines imatges o vídeos veiem sovint, a quins xats ens connectem, quins textos llegim, a què o a qui posem likes, el quan i l'on es busquen fets, cites, acudits, llocs, noms, imatges, poden dir-nos molt més sobre els nostres desigs, pensaments i temors reals del que es creia. Quina seria, per avançar ja, la tesi del llibre? Doncs bé, els gegants tecnològics, FACMA, Facebook, Apple, Google, Microsoft i Amazon, saben sobre nosaltres moltes coses que no apareixen en les converses, entrevistes, enquestes o sondeig. Fins i tot coses que no diem als nostres amics o a la nostra parella. Tots mentim i ens mentim sobre la freqüència de les relacions sexuals, sobre els prejudicis religiosos, sexuals o racials, sobre com ens sentim, sobre les nostres pors i fantasies, sobre el consum de pornografia, sobre com s'intenta enganyar a Hisenda, sobre si anirem a votar i a qui, sobre si ens penedim o no de tenir fills. I seguirem mentint, però les dades massives ens diran la veritat. Tots mentim, a totes hores i a tothom, menys a Google. I posa un exemple. Netflix va descobrir que no era veritat que els usuaris volguessin documentals i cinema clàssic. Això és el que deien de les enquestes, però veien altres coses. Actualment, les cerques a Google constitueixen el conjunt de dades més important mai recopilat sobre el psiquisme humà. En un dia qualsevol del segle XXI generem 2,5 milions de bilions de bytes de dades. Amb aquesta ingent quantitat de dades, la ciència de dades massives té per objecte detectar patrons i predir com una variable
afectarà un altre i quin serà el nostre comportament futur. I ho fa analitzant una tipologia d'informació que mai abans s'havia recopilat. És per això que els algoritmes d'aquestes i altres plataformes ens coneixen millor del que ens coneixem a nosaltres mateixos. I d'aquí la necessitat d'estudiar-los i saber com funcionen, com ens controlen i manipulen i com ens en fan addictes. Qui és Seth Stephens Davidovich, l'autor d'aquest llibre? Nascut el 15 de setembre del 82, és un científic de dades, economista, col·laborador del New York Times i antic analista de dades de Google, a més de professor visitant a la Wharton School de la Universitat de Pennsylvania. Ha publicat investigacions amb dades de cerca de Google Trends, així com dades de Wikipedia i Facebook, per obtenir informació en temps real sobre els pensaments i les creences de la gent que potser no estiguin disposats a admetre públicament. Aquest llibre, publicat el 2017, esdevingué un èxit de vendes i va ser anomenat Llibre de l'Any, tant per PwC Newhour com per The Economist. Quina metodologia fa servir per estudiar aquestes dades? Bé, la ciència de dades massives es basa en la informació que s'obté consultant i explotant i analitzant la informació que es troba a Google Trends, que és l'eina per cercar la freqüència amb què qualsevol paraula o frase s'ha buscat en diferents moments en diferents llocs, o bé Google's ADS, abans anomenat Google AdWords, que informa de la freqüència exacta amb què es fa una cerca i on s'hi formulen preguntes que molta gent no faria als amics o familiars, o el Google Engrams, o anomenat també Google Book Engram, un cercador que mostra un gràfic de la freqüència de qualsevol grup de recerques en format de text. També, òbviament, analitzant i estudiant la Wikipedia, o Facebook, o Microsoft, o Apple, o Twitter, o Instagram, o Tinder, o bé webs tipus Stormfront, un fòrum d'internet neonazi, o Pornhub, una de les webs pornogràfiques més grans, o bé Shadow, aplicació que quantifica els somnis, o Craigslist, un lloc web d'anuncis classificats. Tots aquests són els llocs que analitza l'autor per arribar a les conclusions. En aquest llibre aplica aquesta metodologia als següents temes. Primer, pregunta a formular. Quantes relacions de tipus heterosexual diuen mantenir els nord-americans? L'opinió generalitzada, segons les dades de la General Society Survey, que es considera una de les fonts més influents i fidedignes d'informació, les dones diuen que de mitjana tenen relacions sexuals 55 vegades per any i utilitzen un preservatiu el 16% de les vegades. Així, això dona uns 1.100 milions de preservatius usats per any. Però els homes heterosexuals declaren utilitzar 1.600 milions de preservatius a l'any. Les dues xifres, per definició, haurien de ser iguals. Qui diu la veritat, els homes o les dones? Bé, segons les dades massives, ningú. Segons Nielsen, la companyia global de gestió d'informació sobre el que ven i compra el consumidor, per any es venen menys de 600 milions de preservatius. I a més, la queixa més freqüent vinculada amb el matrimoni que es fa a Google és la manca de relacions sexuals. Les recerques de matrimoni sense sexe són 3,5 vegades més nombroses que matrimoni infeliç i 8,5 vegades més que matrimoni sense amor. Així que alguns menteixen. Google no. Segona pregunta. Quanta pornografia veuen els nord-americans? L'opinió generalitzada, segons les enquestes, només al voltant del 25% dels homes i el 8% de les dones
admeten que veuen pornografia. Segons les dades massives, la plataforma Pornhub va registrar el 2019 42.000 milions de visites en tot el món. Cada dia va rebre 115 milions de visites en tots els països. Segons Pornhub, s'hauria de començar l'any 1850 a veure els vídeos que han publicat en tot l'any 2019 per poder veure'ls tots. I el país amb major consum de porno a Pornhub és, un any més, els Estats Units i Nova York, la ciutat amb més audiència. L'usuari tipus de Pornhub és un nord-americà d'entre 25 i 34 anys d'edat que accedeix a la plataforma des del seu telèfon mòbil, principalment des d'un iPhone. Així que alguns menteixen, menys a Pornhub. Tercera pregunta. Es penedeixen els pares d'haver tingut fills? Opinió generalitzada. Els fills generen força feina, però en general l'experiència té molt més de bo que de dolent. Segons les dades massives, als Estats Units hi ha unes 1.730 cerques a Google per mes en què la gent diu explícitament que es penedeix de tenir fills. Només hi ha unes 50 en què expressen que no es penedeixen de no tenir-los. Així que alguns menteixen, menys a Google. Quarta pregunta. Quants nord-americans són gais? Opinió generalitzada. L'estimació d'Alfred Kinsey, avui ja falsada, afirmava que el 10% dels homes nord-americans eren gais. Ara les enquestes ens diuen que entre el 2 i el 3% ho són. Mirem què diuen les dades massives. Al voltant d'un 2,5% dels usuaris masculins de Facebook que esmenten un sexe d'interès, diuen estar interessats en els homes. Als Estats Units, al voltant del 5% de les cerques masculines de pornografia corresponen a pornografia masculina homosexual. Entre elles figuren les cerques de temes com RocketTube, un lloc gai molt popular de pornografia i pornografia gai. Les esposes sospiten que els seus marits són gais amb força freqüència. Ho demostren en fer la cerca el meu marit és gai, força comuna. Hi ha un 10% més de probabilitats de completar cerques que es comencen amb és el meu marit, que la segona paraula, infidel, i 8 vegades més comuna que alcohòlic i 10 vegades més que depressiu. La cerca, per tant, el meu marit és gai, sovinteja força. Entre un 3 i un 5% dels nord-americans serien, doncs, gais. Així que alguns menteixen, menys a Google. Cinquena pregunta. Hi ha homosexuals a l'Iran i a la ciutat russa de Sochi? Opinió institucional. A l'Iran no tenim homosexuals, segons va afirmar el 2007 Mahmoud Ahmadinejad, llavors president d'Iran. Anatoly Pakhomov, l'alcalde de Sochi, poc abans que la seva ciutat fos seu dels Jocs Olímpics d'hivern del 2014, va dir dels homosexuals, a la nostra ciutat no n'hi ha. Què ens diuen les dades massives? El percentatge de cerques de porno gai que es fan a Sochi és similar a la dels Estats Units. Segons Pornimidi, 5 dels termes més buscats a l'Iran corresponien a pornografia gai. Segons Google Trends, prop d'un 2% de les recerques fetes a l'Iran corresponen a pornografia gai. Així que alguns menteixen, menys a Google i a Pornimidi. Sisena pregunta. Existeix un prejudici implícit contra les nenes? Opinió generalitzada. Els pares estimen i valoren per igual a fills i filles. Què ens diuen les dades massives? De totes les cerques a Google que comencen per «És el meu fill, filla de 2 anys?», la següent paraula més comú és «superdotat». Però la pregunta no es fa amb la mateixa freqüència sobre els nens i les nenes. Els pares pregunten 2 vegades i mitja, més vegades,
és el meu fill superdotat, que és la meva filla superdotada. És la meva filla grossa, més o menys amb dues vegades més freqüència, que és el meu fill gros. Hi ha més preguntes sobre la ment dels fills i els cossos de les filles i gairebé tres vegades més possibilitats de preguntar si la seva filla és lletja que de preguntar si el fill és lleig. Així que alguns pares menteixen. Menys a Google. Potser tot això ho sabíem, però ara es pot constatar, es pot quantificar i es poden establir patrons de conducta. El llibre fa llavors una anàlisi de cas. Les eleccions d'Obama i Trump. I es formula les següents preguntes. Com és que va guanyar Trump si a les primàries republicanes del 2016 els analistes dels sondejos van concloure que no tenia cap possibilitat de guanyar? Com es poden trobar a internet indicis que Trump podia guanyar les eleccions primàries i les generals? Fins a quin punt, ens podem preguntar, són importants els prejudicis racials als Estats Units? L'opinió generalitzada ens diu, amb el triomf de Barack Obama, els sondejos suggerien que la qüestió racial ja no era un factor determinant en la manera de votar dels nord-americans. Opinió compartida per a molts mitjans de comunicació, per a amplis sectors universitaris. Alguns comentaristes, fins i tot, van declarar que vivíem en una societat post-racial. Bé, els sondejos i l'opinió popular situaven el racisme modern, sobretot al sud, i majorment entre els republicans. Què ens diuen, però, les dades massives? Si cerquem la paraula negrata, nigger, a Google Trends, resulta que la paraula negrata sumava més o menys el mateix nombre de cerques que migranya, economista o que Lakers. Per què els nord-americans buscaven negrata? Sovint busquen acudits que es burlin dels afroamericans. Altres cerques freqüents incloïen negrates estúpids o odi als negrates. La nit en què Obama va ser elegit president, al voltant d'un 1% de les cerques a Google de la paraula Obama incloïa també Ku Klux Klan o negrata. En alguns estats hi va haver més cerques de president negrata que de primer president negre. Però, entre els llocs amb majors taxes de cerques racistes figuraven el nord de l'estat de Nova York, l'oest de Pensilvània, l'est d'Ohio, la zona industrial de Michigan i la zona rural d'Illinois, així com Virgínia Occidental, el sud de Louisiana i Mississippi. La veritable línia divisòria, segons suggerien les dades de cerques a Google, no estava entre el sud i el nord, sinó entre l'est i l'oest. Aquest nou mapa del racisme va ser clau per explicar l'èxit polític de Trump. A les zones del país, amb un alt nombre de cerques racistes, Obama va sortir molt més mal parat que 4 anys abans John Kerry, el candidat presidencial demòcrata blanc. Obama va perdre al voltant de 4 punts percentuals en tot el país només a causa del racisme explícit. Va predir Google a Trump? De fet, encara no ho podem saber. Però hi ha indicis. Els afroamericans van prometre en els sondejos que anirien a les urnes en massa per oposar-se a Trump. Però Google va registrar molt poques cerques d'informació sobre com votar a les zones amb alta població negra. I el dia de les eleccions, Clinton va sortir afectada per la baixa participació dels negres. Les cerques a Google van revelar que un nombre important de nord-americans segueixen sent racistes. El mateix racisme ocult que havia perjudicat Barack Obama va ajudar a Donald Trump. Les zones amb un nombre major de suports a Trump eren les mateixes en les que es feien la major quantitat de cerques a Google de negrata. Com l'anàlisi de les dades massives permet falsar o no algunes teories de Freud? És una altra de les qüestions que planteja el llibre. Primer cas.
els símbols fàl·lics en els somnis. Amb quina freqüència apareixen símbols fàl·lics en els somnis? Bé, cerquem dades de productes, per exemple, alimentaris, a Shadow, una aplicació que quantifica els somnis, i allà hi trobem els aliments que apareixen en milers de somnis. Aigua, pollastre, pa, arròs, xocolata, pizza... No hi predominen els aliments de forma fàl·lica. I en el cas del plàtan, que també apareix, resulta que és la segona fruita més comuna en els somnis, però resulta que és la segona fruita que més es consumeix. Els cogombres són el setè vegetal més comú en els somnis, però resulta que és el setè vegetal que més es consumeix. Aquesta hipòtesi de Freud seria, doncs, falsable. Un altre cas, els actes fallits. La hipòtesi de Freud és que per mitjà dels nostres errors, en parlar o escriure malament, revelem desitjos subconscients amb freqüència de caràcter sexual. S'han examinat més de 40.000 errors tipogràfics recopilats per investigadors de Microsoft i es va crear un robot que feia els mateixos errors que els humans. Va escriure, per exemple, sexos en lloc de sessos, públic en lloc de públic, follat en lloc de fallat, cony en lloc de bony. El robot no té inconscient. Per tant, no cal postular una connexió entre els errors i el tabú, ni una teoria de la ment segons la qual els desitjos secrets afloren en els errors. Aquests lapsus dels dits poden explicar-se perfectament per la freqüència típica dels errors tipogràfics. Aquesta hipòtesi de Freud seria, doncs, segons l'autor del llibre, falsable. Tercer cas, el complex d'Èdip. A Pornhub, un nombre impactant de persones busquen representacions d'incest. Una majoria relativa de les cerques de temàtica incestuosa fetes per homes corresponen a escenes de mares i fills. 9 de les 100 primeres cerques a Pornhub fetes per dones corresponen a vídeos amb temàtica incestuosa i a escenes de pares i filles. Les cerques mensuals amb la forma «vull tenir relacions sexuals amb…» donen com a resultat la meva mare, 720, el meu fill, 590, la meva germana, 590, el meu pare, 480, la meva filla, 260. Aquesta hipòtesi de Freud no seria, doncs, falsable. A partir de tot el que s'ha dit fins ara, ens podem preguntar: quines característiques tenen les dades massives? Bé, en primer lloc, ofereixen un nou tipus de dades que fins ara no coneixíem ni es podien recopilar. En segon lloc, proporcionen dades honestes, les que diem a Google. En tercer lloc, permeten segmentar petits subgrups de persones. Ens permeten enfocar petits subgrups dins d'un conjunt de dades per tal de fer-nos una millor idea de qui som. En quart lloc, permeten dur a terme molts experiments sobre relacions causals. Per exemple, el 2011, els enginyers de Google van dur a terme 7.000 assaigs controlats aleatoritzats. A Facebook es fan milers de proves per dia, més assaigs controlats aleatoritzats que tota la indústria farmacèutica en un any. Exemple de prova que va utilitzar Obama perquè més gent es comprometés amb la seva campanya. Va presentar una sèrie de dissenys i es demanava amb quina pàgina d'inici es registrava més gent. La guanyadora fou, de les tres, la tercera, amb el LearnBot més informació. Els altres botons, uniu-vos-hi ara, inscriu-te ara, registra't, no van ser els escollits. Per què el navegador de Google va desbancar els altres? El 1998 va aparèixer Google, i els seus resultats de cerca van ser inqüestionablement millors que els de tots els seus competidors. Què havien fet d'una altra manera els fundadors de Google, Sager, Brin i Larry Page? Els altres motors de cerca localitzaven els llocs web
que incluïen amb més freqüència la frase cercada. Per exemple, si es buscava informació sobre Bill Clinton, els altres motors trobaven els llocs web amb més referències a Bill Clinton. Però un lloc d'acudits amb el text Bill Clinton, Bill Clinton, Bill Clinton, Bill Clinton, Bill Clinton, etc., amagat en algun lloc de la seva pàgina, trauria millor puntuació que el lloc oficial de la Casa Blanca. Bé, el 1998, si un buscava cotxes, en qualsevol motor de cerca popular anterior a Google, es topava amb multitud de llocs pornogràfics. Aquests llocs havien escrit la paraula cotxes repetidament en lletres blanques sobre un fons blanc per enganyar el motor de cerca. Bé, i què van fer Brin i Page? Doncs va ser crear una manera de rastrejar un nou tipus d'informació. Quan es parlava, per exemple, d'un tema, els llocs web incloïen enllaços als llocs que es consideraven més útils per comprendre'l. Per tant, selecciona i llista els resultats de la cerca a partir de la quantitat d'enllaços que apunten a una determinada web, sumant d'aquesta manera totes les opinions que es donaven sobre cada tema. Si una quantitat de webs o blogs consideraven que el vincle més important per un determinat tema era una web en concret, el més probable és que aquest fos el lloc web més significatiu. Aquests enllaços, que els altres motors de cerca ni tan sols consideraven, eren dades que predeien de manera increïble quina era la informació més útil sobre qualsevol tema. Google va dominar no acumulant més dades que els altres, sinó trobant dades de millor tipus a partir de l'anàlisi dels enllaços. Per tant, la revolució de les dades massives depèn menys de recol·lectar cada vegada més dades que de reunir les dades apropiades. I per demostrar-ho, analitza el llibre un seguit de casos. Primer, les paraules com a dades, el text com a dades, i utilitza el Google Engrams Viewer o Google Books, un cercador en línia que mostra un gràfic de la freqüència de qualsevol grup de recerques en format de text. Cerquen els milions de llibres digitalitzats una paraula o frase particular i ens dona amb quina freqüència aquesta paraula o frase ha aparegut cada any des de 1800 fins al 2010. Les noves dades ens mostren patrons que existeixen des de fa molt de temps, però dels que no necessàriament teníem consciència. Què podem veure amb la freqüència amb què les paraules o frases apareixen en llibres en diferents anys? Bé, doncs, la progressiva aparició d'una paraula a com s'ha format, per exemple, la identitat nacional. La frase era "els Estats Units són" davant de "els Estats Units és". El fet que la gent utilitza paraules diferents conforme es fa gran també és un altre d'aquests components. Per exemple, s'enumeren les paraules que s'utilitzen a Facebook amb freqüència diferent en funció de l'edat. Hi ha també una eina nova per analitzar els textos anomenada anàlisi de sentiments. Ara els científics poden estimar l'alegre o desolat que és un text en particular o una pel·lícula. Un altre mètode, l'anàlisi lexicomètrica aplicada a la premsa per tal de veure quin tipus de paraules o frases utilitzen diferents diaris o partits polítics o el biaix, per exemple, de gènere. Per exemple, es poden utilitzar les webs de News Library i ProQuest, que en conjunt han digitalitzat 433 diaris i comptar amb quina freqüència es feien servir en els diaris 1.000 frases amb càrrega política per mesurar el biaix polític de cada un d'ells. El text, convertit en dades, pot donar-nos una visió sense precedent dels veritables desigs del públic, que poden ser diferents del que podem pensar. Un altre element, les imatges com a dades.
Aquí presenta l'estudi comparat de l'expressió dels estudiants en les fotografies de 949 anuaris escanejats per escoles secundàries nord-americanes desglossades per gènere, que abastaven els anys compresos entre 1905 i 2013. I es mostra que es comença a somriure en el moment que les campanyes de Kodak van començar a associar les fotos amb la felicitat. Un altre element de mètode, les mesures del PIB de diferents països sobre la base de la quantitat de llum que emeten de nit. Durant la crisi financera de 1998 a Àsia, la llum nocturna es va reduir bruscament a Indonèsia. A Corea del Sud, la llum nocturna va augmentar un 72% del 1992 al 2008, el que correspon a un període de desenvolupament econòmic. I, en canvi, a Corea del Nord, en aquest mateix temps, la llum nocturna va disminuir. L'empresa Primais fa fer fotos als seus treballadors de coses interessants amb possible importància econòmica i les converteix en dades. Ho codifiquen tot, des de la longitud de les cues a les gasolineres fins a la quantitat de pomes disponibles en un supermercat, passant per la maduresa de les pomes i el preu escrit en el contenidor d'aquestes fruites. Les imatges de la Xina que Primais va obtenir sobre el terreny van ajudar a descobrir la inflació de 2011 en el preu dels aliments i la deflació del 2012 en el preu també dels aliments molt abans que es tinguessin dades oficials. Primais ven aquesta informació a bancs o fons d'inversió. Altres qüestions a les que l'autor del llibre aplica l'anàlisi de dades massives. Una d'elles seria com les experiències infantils influeixen en la nostra elecció d'equip de béisbol o a la nostra afició per algun esport? O quin tipus d'experiències són rellevants per optar per una determinada ideologia política? O bé, és cert que els Estats Units és terra d'oportunitats? Hi ha alguna possibilitat de fer-se ric si els pares no ho són? O bé, per què algunes persones fan trampa en la declaració de la renda i altres no? I quins factors prediuen qui va a fer trampa? O bé, d'on provenen els nord-americans que han tingut més èxit? O com es viu l'embaràs en diferents llocs del món? Les pel·lícules violentes poden incitar conductes violentes? Com podem utilitzar les dades massives per predir què farà la gent en el futur? Funcionen els anuncis? Milloren les vendes? Com predir la probabilitat que un prestatari pagui un préstec, retorni un préstec? Recepten els metges sempre als pacients el mateix tractament, el que consideren més necessari, o es deixen portar pels incentius financers? Quins són els efectes d'assistir a una escola d'elit o a la millor universitat? Repercuteix en el treball futur? En el salari que es cobrarà quan un trobi feina? Doncs la tercera part del llibre porta per títol Dades massives, precaució, on se'ns adverteix de que del què es pot fer o no amb les dades massives, de no deixar-nos obsessionar per les dades, a pensar que sovint les coses que podem mesurar no són exactament les que ens importen. Per exemple, el pensament crític, la curiositat o el desenvolupament personal. La solució no sempre passa per acumular més dades massives. Sovint es necessita un ingredient especial perquè funcionin millor: l'argumentació, el criteri humans i les enquestes petites, les microdades. És el que actualment fa Facebook. Pregunta a la gent què pensa. Tots els dies, quan carreguen les seves notícies,
centenars d'usuaris de Facebook reben preguntes sobre el que veuen. Fins i tot, en una superexitosa organització basada en les dades massives com Facebook, utilitza la font d'informació més tradicional, una petita enquesta. Facebook té contractats a sociopsicòlegs, antropòlegs i sociòlegs justament per captar el que els números passen per alt. I el llibre acaba plantejant i formulant diversos problemes ètics que fan referència a les dades massives. Ho resumim amb la pregunta. Tenen les corporacions o institucions polítiques, jurídiques i empresarials el dret de jutjar la nostra idoneïtat per accedir als seus serveis? Per exemple, per concedir-nos un préstec, per ingressar en una determinada universitat, per rebre una sentència condemnatòria més forta, per no ser contractat per una feina, per valorar la nostra intel·ligència o personalitat a través dels likes que posem al Facebook, o per dissenyar programes o interfícies intrínsecament addictius. Les ciències socials, a més de l'estadística, tenen ara, amb la ciència de dades massives, un instrument que permet quantificar les seves observacions i experiments, esdevenint més ciències que mai. La intel·ligència de dades té la capacitat de reemplaçar els pressentiments, les idees rebudes, les opinions populars, no contrastades, les correlacions simplistes, per afirmacions que funcionen causalment. Dissortadament, els mètodes ensenyats als estudiants universitaris en psicologia, ciències polítiques, sociologia, història, humanitats, art, en la seva major part no s'han vist alterats per la revolució digital. Però ens dona un toc d'atenció. La plataforma EduStar incluïa un programa que ensenyava fraccions a primària amb jocs. Certament els alumnes es divertien més, però van treure pitjors resultats que aquells que van aprendre fraccions d'una manera més convencional. Segons les dades massives, molt poca gent acaba els llibres, excepte potser les novel·les. Espero que qui hagi començat a visualitzar aquest vídeo hagi arribat fins aquí.